analitzar perquè estem dialogant sobre temes del vi, sobre temes transcendents, per a comprendre on som i cap on anem i si realment hi ha una possibilitat de donar continuïtat a moltes generacions. No? Bueno, és més que... O sigui, sí, el que vols dir és que una miqueta la necessitat que sentim és passar de la tertúlia a una miqueta a l'anàlisi, no? Sí, home, i en profunditat i arribar a desgranar coses i arribar inclús a imaginar-nos coses que es poden fer o coses de les quals se pot educar a la gent, no? Bueno, tu deies això de la continuïtat, què vols dir? Home, intentar generar unes expectatives positives pues, en un viticultor o en un cellerer o en un negoci relacionat amb el món del vi, generar unes expectatives de futur, de confiança, de sentit, no? De sentit d'allò que s'està fent, de la manera que s'està fent i en el lloc que s'està fent. I no s'està fent o no s'està fent bé, això? Home, a mi em dóna la sensació que sí, però des de quan? Bueno, des de quan? No ho sé, des de quan? No, bueno, jo tinc una bona impressió. Realment tinc una impressió boníssima. O sigui, jo crec que estan passant coses molt xules. És a dir, que la gent sap molt, parla molt, hi ha molta presència del vi des del punt de vista cultural. El vi ha saltat de categoria, és a dir, ha passat de ser un genèric i ha passat de ser un article bàsic sense marca, sense etiqueta, per dir-ho això no d'alguna ens manera. limita el consum, aquest fet? Sí, segur, però bueno... El fa més petit? No ho sé si és la causa. Jo tampoc ho sé. El que crec que està clar és que hem passat d'un producte bàsic, genèric, molt present, a un producte que és veritat que té molta menys presència des del punt de vista de la quantitat, però té molta més presència des del punt de vista del coneixement, de l'atomització, o sigui, hi ha moltíssimes marques, tant des del punt de vista de marques comercials com de marques territorials, que és una miqueta el tema, no? El tema de les marques territorials. Jo crec que avui és impossible estar al món fent coses sense tenir adjectius, no? Sense ser... O sense almenys tenir un aixopluc, no? Que són adjectius. Sí, són adjectius, etiquetes, paraigües. Exacte, qualificatius. Són qualificatius, és a dir, són varietats, zones, estils... Però no tens la impressió que mentre estem fent tot això, i que jo estic totalment d'acord que en general s'està fent molt bé, no ens descuidem d'una part més senzilla i que és una mica la porta d'entrada en el món del vi de molta gent, l'estem una mica obstaculitzant? Obstaculitzant? Sí. Pel fet de que estem parlant de coses molt complicades? No, de coses concretes. Molt concretes, fem que sigui dificultós entrar-hi perquè és massa concret, massa específic. Sí, em dóna la impressió que a vegades pot passar això, Perquè mira, et posaré un exemple. Puc posar un exemple molt relacionat amb la problemàtica del consum. No sé, ara està molt de moda tot el que són les rutes d'etapes, no? Per les ciutats. Pels llocs on hi viu un cert volum de gent, doncs hi ha iniciatives de dinamització del comerç o de l'economia local que diuen, va, anem a fer una ruta d'etapes, no? Llavors, en general, no les fa el sector del vi o no les patrocina el sector del vi, doncs perquè possiblement potser no hi ha una empresa allí a nivell local prou forta que pugui posar els recursos que pot posar, per exemple, una indústria cervesera o de begudes. Però llavors, si volguéssim entrar amb el vi en aquest joc, està a vegades, no? A vegades està, sí, però si volguéssim entrar realment, com hi entraríem? Amb una proposta genèrica, no? Perquè al final posar la beguda en una ruta d'etapes és una cosa molt genèrica, que amb el producte en tens prou, en posar vi blanc o negre és suficient. A vegades depèn de qui... No, t'ho dic perquè al final la gent que va fer les tapes no demana cervesa rosa o blanca o negra per fer la tapa. Perquè el protagonista és la tapa. Sí, és clar. En el cas que el protagonista sigui la tapa, evidentment,
el segon producte és un acompanyant i és, com bé dius, un genèric. Genèric cervesa, genèric vi. Val? Però també podria donar-se el cas que hi hagués un colideratge o un lideratge per part del vi. Mira, avui he vist un mapa, allò que parlem de mapes, no? Doncs hi ha els mapes, la geografia, no? Els mapes físics, els polítics, els humans, i després hi ha els mapes també del consum, no? He vist un mapa de consum de begudes a Europa, de begudes de nit. Hi ha una latitud, una franja, que és a l'altura de Xampany, relacionat amb el xampany, però que va fins al Regne Unit, Bèlgica, i també s'extén una mica més cap a la part més oriental, que la beguda principal, bars de nit, són espumosos. Són vins espumosos. Val? Perquè hi ha altres vins espumosos a part del xampany, o a part del cava, no? Després, l'altra beguda de nit... Per què creus que es dona això? Deixa'm acabar de dir un mapa, abans que no he pensat per què es dona. Però l'altra beguda important de nit a Europa és vi negre. I en canvi, a la part de la península ibèrica, o específicament de l'estat espanyol, perquè no recordo Portugal, són cerveses i combinats de destil·lats. Home, per què es dona això? Estic molt convençut que és perquè aquestes empreses, les cerveseres i les de destil·lats, tenen pressupostos de màrqueting molt forts que patrocinen presència en aquests medis, no? Però és veritat que hi ha un mapa que diu que a una latitud mitja nòrdica d'Europa a la nit hi ha consum de vins escumosos i a una altra latitud inferior de vins negres. És a dir, la dominada per França mitja vins negres i la dominada per França nord escumosos. I això és vins de nit, és beguda de nit. Sí, la situació de consum és nocturna, en un context d'oci... Cosa que aquí està per fer, diguéssim, no? Però sí, totalment. O sigui, totalment. Són mapes que són per analitzar, hem d'analitzar les causes, que segurament una d'elles és la predominància del màrqueting per part de grups empresarials molt potents o no ho sé, no? Una d'elles, no? Hi ha altres causes culturals, històriques, causes climàtiques, causes econòmiques, hi ha 1000 causes a analitzar, però jo crec que un dels camins que hem emprès molt jove, és un camí molt jove que hem emprès, és el de les marques territorials. O sigui, això fa molt poc que ho hem començat a fer. Fa molt poc. És molt recent. És molt recent. La qual cosa, a vegades tenim una miqueta la sensació de que anem tard, però és que vam començar tard. No? Jo crec que és una cosa positiva el que la gent hagi descobert especificitats. Totalment. I això ho estem fent i ho estem fent bé. A tots nivells. Hi ha els grans vins i els vins més econòmics, però que tenen origen. I això no tenien origen els vins fins fa 4 dies. Era tan genèric que no tenia origen. O sigui, el desenvolupament de consells reguladors i de denominacions d'origen és molt recent. I jo crec que és positiu. Després... Bueno, el que realment és positiu és el fet de que hi hagi productes amb unes característiques concretes. Com està ordenat i tot això, doncs és una altra història, no? Però el que és positiu és que la gent al final, del diàleg que té en la vinya i el celler i els seus clients, al final surten coses concretes, identificables i que després se poden gestionar més o menys bé. O sigui, la idea és situar al mapa els productes, les singularitats i això. I a partir d'aquí, l'ordenació que hi ha de tot plegat també dona que parlar, no? També parlaríem si realment està tot organitzat i endreçat adequadament. Tant des del punt de vista de la realitat, de la realitat del mapa, com des del punt de vista de les oportunitats. I de la percepció que pugui tindre la gent. Per això, de les oportunitats, no? O sigui, ben explicat, no? També. Sí. I aquest és el segon punt, després del tema de consum, que crec jo que és bàsic, no?
per a que es pugui donar aquesta certesa de que val la pena fer allò, es val la pena fer-ho millor cada dia, veure realment com s'administra tot això.